Som al Castell de Mediona, al Penedès, municipi de Mediona. Tenim cap allà, a l'oest, Sant Joan i baixant avall cap a l'est, C15, que arribaríem fins al Garraf, a Vilanova, Sant Quintí. Aquí darrere nostre, el castell, la fortificació de Mediona i després tota la banda de l'església de Santa Maria. Això és el que ens interessa avui, l'església de Santa Maria, romànica, segle X. Veniu, veniu. Deixeu-me que us expliqui mentrestant vaig caminant avall per què se'n diu Mediona. Una de les propostes, una de les teories, és que una família, no una família de fet, una tribu de masics vivien aquí, tenien un assentament, perquè això era terra de frontera, un assentament fronterer per defensa i per poder controlar les terres. Deien que aquesta tribu es deien els Mediona, Mediona, amb Y i amb A. I d'aquí diuen que deriva el nom. Som-hi, va, cap a l'església de Santa Maria. L'església de Santa Maria, ja hi som. La llegenda que us volem explicar passa just aquí. Diuen que aquí a l'entrada, hi ha diferents versions, però una de les versions és que aquí a l'entrada hi havia un petit esvoranc. Un dia una padrina, venint a missa, va quedar estarrossada. Per terra es va fer mal, pobra dona, i van decidir que potser l'havien de tapar encara que fos petit. I van començar a posar-hi pedra, i van començar a posar-hi sorra i terra, però aquell esvoranc més aviat semblava una boca insaciable, perquè s'ho empassava tot i no hi havia manera de segellar-lo. Què van fer? Van ser intel·ligents, Van pensar que en lloc d'anar posant, treure, a veure què passava. Van venir tot de pagesos de la contrada i amb les seves aixades van començar a picar per començar a treure a veure què passava allà sota, que tot s'ho empassava. I diuen que un, de cop i volta, pam, i piquen. I en el mateix moment que picava a terra, pum, a un d'ells li va venir com una mena de calfred per tot el cos, va deixar anar l'aixada. Al cap d'una estona s'hi van acostar i van mirar i la punta de l'aixada... Ai, estava plena de sang. I era fresca. Allò els va glaçar el cor. Ara bé, van seguir, ara amb més cura. I a mesura que anaven traient, es veu que es van trobar a sota, enterrat, un Sant Crist. El Sant Crist que hi ha aquí dins. Ara bé, per mi aquest Sant Crist té dues connotacions ben especials. Primera, que se l'anomena un Sant Crist trobat. Que això, fins on jo sé, només s'ha esdevingut amb les mares de Déu trobades. La Mare de Déu de Montserrat, la Mare de Déu de Núria, la Mare de Déu del Vinyet, totes trobades. Però un Sant Crist. I segona cosa, ves pobre home, que ja l'havien matat i sacrificat i ara de cop i volta encara me li tornen a fer mal, perquè es veu que li va quedar aquella senyal que li havien fet amb l'aixada. I la gent va començar a venir aquí dalt, al Castell de Mediona, a demanar-li coses amb el Sant Crist, que està penjat a l'interior, i a fer-li petons amb aquella ferida per veure si li podia solucionar els problemes que tenien. Se'n diu lo morat sagrat, o el sagrat morat. Perquè veieu les coses com van, I és que això, aquí i ara, això també és el Penedès.